sisplau, mòbil. Ah, és això. Ara millor. Gràcies a tothom per venir aquí al vespre, aquest dia tan fet, que a Cervià estem acostumats a passar fet, per tant estem més acostumats, pels que venim a fora segur que dieu, Cervià sempre quan venim sempre fa fet, i la veritat és que molts dies sí, quan fa vent sobretot en fa molt. Moltes gràcies, i moltes gràcies sobretot als megacampions que tenim com fills de Cervià. Benvinguts, família dels Márquez, l'equip, i evidentment el Marc i l'Àlex, i també doncs, les autoritats. Només on ve els dos que estan a la taula presidencial, el president de la Diputació, l'il·lustre Joan Talar, i el secretari general de l'Esport, el Gerard Figueres. També, i també ens acompanya tota la corporació municipal. Moltes gràcies a totes les autoritats doncs, que ens acompanyem avui. Per mi és una gran satisfacció poder rebre els germans Márquez com a campions del món de motociclisme. Ja són 8 anys celebrant aquests increïbles 10 títols mundials. Per Cervià és un gran honor tenir entre els seus vilatans dues persones amb el seu talent, que posen Cervià al mapa mundial. Per Cervià i per la Segarra i per tota Lleida és un privilegi poder comptar amb la seva presència i amb l'espai expositiu ubicat a la Casa Museu Duana i Sant Pere. Aquest espai aporta visitants durant tot l'any a la nostra ciutat i a la nostra comarca. Cervià és coneguda per moltes facetes, com la patrimonial, la històrica, la cultural, però avui també pels èxits dels increïbles germans Márquez. Molta gent la coneix Cervià per aquests magnífics, pels seus èxits esportius. I quan aquesta gent ens visita doncs, per veure l'espai i la botiga de fanclub, a part de quedar meravellats dels museus, de les motos, és increïble veure totes les motos campiones del món, pels trofeus, per tot el que hi ha al museu, d'adquirir els productes de les seves marques a la botiga de fanclub. A part, també podem gaudir del nostre patrimoni, del nostre paisatge, així com de la nostra gastronomia. I moltes vegades tornen un altre dia a visitar un castell de la Segarra, un dels magnífics racons del nostre territori, de la comarca i de la vegueria de Lleida. Moltes gràcies per assistir. Ara dono la paraula al secretari general de l'Esport de la Generalitat, el senyor Gerard Figueres. Moltes gràcies, alcalde. Disculpin la veu. President de la Diputació, germans Márquez, autoritats. Catalunya és un país petit, però que és capaç de fer grans coses i que és capaç de produir campions excepcionals com vosaltres dos, que sou capaços de fer no només grans coses, sinó coses úniques, com la fita que avui a casa vostra s'us està reconeixent. Com deia l'alcalde, ja són 8 anys els que ens anem podent trobar aquí per felicitar-vos els èxits esportius i també per agrair-vos la manera com teniu tant de guanyar-los com de celebrar-los. Marc, la teva astúcia, la teva audàcia, la teva manera de competir i de guanyar fan que puguis convertir el que a priori és excepcional a vegades en un punt d'ordinari, en un punt de normal. Crec que ets algú irrepetible en el món del motociclisme i que totes aquelles teves gestes que any rere any aconsegueixes no deixen de ser un far per molta gent de tot el món, sorpresos d'allò que ets capaç d'aconseguir. I Àlex, deixeu-me avui que em detingui una mica més en a tu.
no és fàcil viure a l'ombra d'algú com el teu germà. I potser a vegades, i teníem ocasió de parlar-ne fa una estona amb el director del circuit, que el coneixeu bé, amb el Joan Fontseré, potser a vegades doncs, un podria prendre una actitud de dir bé, visca remolc o visca roda del gran, no? En el teu cas això no ha sigut així i crec que l'èxit ja ha assolit, però que repeteixes enguany, crec que tenen un mèrit també excepcional de tenir la constància, també la tenacitat i la capacitat amb serenor de poder fer tot allò que toca per poder també aixecar aquest campionat del món. Com a secretari general de l'esport és un luxe poder compartir aquest acte any rere any amb vosaltres i no em queda més que dir-vos que donar-vos les gràcies i felicitar-vos. La felicitació per aquests èxits que evidentment us fan ser ambaixadors del nostre motociclisme allà on aneu. Però per agrair-vos, jo deia abans, per la vostra manera d'aconseguir-los i sobretot de celebrar-ho. Sou referent per molta canalla jove que des de ben petits es posen la vostra fotografia i us prenen com a mirall per allò que ells comencen a fer, doncs començant a donar gas amb motos petites. Però sobretot sou referent no només per la gent jove que vol un dia aspirar a repetir-vos, a emmirallar-vos, sinó sou referents d'un país que fa de l'esport la seva millor bandera i que un any més la millor cara heu estat vosaltres. Moltes gràcies i moltes felicitats. Gràcies, secretari. Donem la paraula al justíssim president de la Diputació. Moltes gràcies, alcalde Paencap, regidors, regidores, secretari general de l'Esport, autoritats, amics, amigues, Marc, Àlex, família. Per mi avui és un honor estar aquí. És un honor poder participar en aquest homenatge a dos dels artistes, de les persones que més representen el nostre territori, dos persones que per nosaltres, com deia molt bé el secretari general de l'Esport, són un referent. I la veritat que és un goig i a més em fa molta il·lusió, no us ho puc negar. Vosaltres ja esteu acostumats a Cervera, però jo és la primera vegada. I entendreu doncs, que a mi em fa un goig especial i no us puc enganyar el meu fill també. M'ha dit, diu, estaràs al seu costat? Dic sí, diu, ja m'ho explicaràs. Mireu, la nostra terra és Lleida, cada cop, i això ho parlo moltes vegades amb en Joan, amb el representant de l'esport aquí a les nostres terres, Lleida som un referent cada vegada més important en l'àmbit de l'esport, cada vegada tenim més èxits. Tenim més èxits que són justament perquè les persones, perquè hi ha persones que estan treballant moltíssim, perquè hi ha entrenadors que estan ajudant moltíssim perquè això sigui possible, perquè hi ha institucions que estan al costat perquè cada cop hi hagi esportistes que tinguin més bons resultats, però no tan sols resultats i èxits, que n'hi ha molts, sens dubte, a les nostres terres, sinó també resultats a nivell de formació, a nivell de valors, perquè l'esport, si ens aporta una cosa important, a més dels èxits que ens aporta el territori, també ens aporta molts valors per la nostra gent, sobretot per la gent més jove, com molt bé deia el secretari, sou un referent, quan pugeu a la moto, quan correu, quan arribeu, no sou vosaltres sols que aneu a la moto, no aneu vosaltres damunt de les dues rodes, hi anem molts, i sobretot gent jove, que us veu, que veu l'esforç, la tenacitat, allò que vosaltres heu ficat per poder arribar a ser els primers. I aquests valors, que també serveixen per l'esport, però també serveixen per la vida, i esteu transmetent els valors de l'esforç i la tenacitat als joves del nostre país, a l'esforç que cada cop costa més trobar aquests valors, i és important que hi hagi referents com vosaltres que ens serveixin, perquè al final aquests referents no solament incideixin en els nostres joves, sinó que també reincidiran en el futur del nostre país. I per això també quan pugeu a la moto hi pugem tots, no tan sols els joves, hi puja la gent de Cervera, hi puja la gent de Lleida, la gent de Catalunya, i hi pugem i quan veiem que guanyeu ens sentim molt orgullosos de guanyar, moltíssim, perquè guanyem amb vosaltres, perquè estem al vostre costat quan us veiem que aquest èxit ens representa i que el nom de Catalunya, que el nom de Lleida, i com a president de la Diputació, evidentment, el nom de Lleida sobretot, surt tot arreu i la gent de Cervera, i quan parlen de l'Àlex i parlen del Marc, doncs nosaltres ens sentim molt i molt representats. És per això doncs, que evidentment us vull agrair des de la presidència de la Diputació com a president, us vull agrair que ens porteu el nostre nom, que porteu el nom de les nostres terres arreu del món, que ens conegui tothom, però no tan sols us vull agrair i donar-vos enhorabona a vosaltres sols, perquè les motos a vegades donen la sensació, perquè guanyeu vosaltres, les dues rodes, que és un esport de dues persones que heu guanyat, que heu tingut els èxits magnífics que heu tingut en MotoGP o en Moto2, però les motos és un esport d'equip, és així,
I crec que és important que avui també recordem la gent que teniu al darrere, el vostre equip, i també, com no, la vostra família, perquè també hi ha un esforç familiar. Per això, doncs, us desitjo que aquest solament sigui un pas més en tots els èxits que anirem rebent i en totes les recepcions que us podem fer aquí a l'Ajuntament de Cervera. Gràcies, president. Com hem dit, el palmarès esportiu del Joan Márquez és increïble. Des de la primera cursa infantil del MAC l'any 98, veritablement era un nen, un petit nen, que voltava per Cervera, fins a la fita històrica de que avui dos germans guanyen els dos principals campionats de motociclisme mundial, el MAC a MotoGP i l'Àlex a Moto2. Els 8 títols mundials del MAC i els dos de l'Àlex representen una gran fita, que només vosaltres us podeu superar vosaltres mateixos. Ningú us pot igualar. L'any que ve segur que ens tornarem a trobar aquí a Cervera per tornar a celebrar els altres títols que segur i les altres fites que segur durant aquests dos anys, l'any que ve segur i els altres anys. I que a mi també em passa com el president, que també jo sóc el novato, president, ja som els novatos, no són els campions, no són ells que són joves, no, nosaltres som els novatos avui aquí. Uns campions que ho seguiran sent i sense perdre el seu arrelament a la nostra ciutat i a la nostra comarca. Evidentment, per les seves competicions volten per tot el món, però sempre torneu a Cervera, on hi esteu del tot involucrats, voltant per la ciutat o anant en bicicleta pel municipi o per la comarca. Uns joves cerveïns que aporteu amb la vostra manera de fer no només una gran professionalitat, sinó també uns valors de fair play, entusiasme i alhora una gran modèstia. I sempre amb el somriu als llavis. Hagi anat bé la cursa, que és la majoria de les vegades, o no hagi anat tan bé, que alguna vegada també pot passar que alguna cursa no vagi bé. Per tot això, som els grans ambaixadors de Cervera. Des de la parella us volem fer uns petits obsequis. D'una banda, perquè avui som dos, hi ha els dos obsequis, d'una banda per l'Àlex, que un reconeixement des de la parella amb el logo de la victòria d'aquest MotoGP d'aquest 2019. Bueno, hola a tothom, un plaer tornar a ser aquí, el Marc ho fa fàcil i cada any sembla que sigui normal tindre una festa i tindre un rebement aquí a l'Ajuntament, però és algo molt difícil, és algo que durant aquests anys ho he lluitat i ho he pogut tornar a fer realitat, el meu segon somni, ser campió del món de Moto2, i res, ho tinc menys paït que el Marc aquest títol perquè va ser la setmana passada, llavors està sent una setmana per mi una mica estranya, però disfrutant-ho amb ganes de demà, que és el més important, i res, moltes gràcies a tots, i també vull agrair, ja que som aquí a la paeria, doncs, a tots els servins i serverines que fan que cada dia siguem un mes, que la convivència sigui molt fàcil, que la vida, quan arribem aquí tornem a tocar de peus a terra, puguem entrenar amb la nostra bici, puguem anar a córrer i puguem ser gent normal, i això és el més important, així que agrair-los això, i res, un plaer estar aquí, i ojalà es pugui repetir molts anys, però és algo difícil, i és algo que treballarem i tornarem a intentar. Moltes gràcies, Àlex, segur que ho tornem a intentar segur i segur que també ho aconseguim, que ho aconseguireu, i nosaltres, és com si nosaltres també corréssim, encara que no correm, encara que també ens fa l'efecte. Ara, Marc, tu ja estàs més acostumat, però doncs per vuitena vegada també t'obsequiem des de la Corporació Municipal amb un obsequi, també en aquest cas amb el logotip de la...
Bueno, bona tarda a tots. La veritat és que, bueno, com ha dit l'Àlex, no? Això sembla ja un ritual, cada any està aquí, està parlant i ja pues, la gent et diu l'any que ve com serà la festa, l'any que ve, però no és gens fàcil, cada any pues, és diferent i cada any costa més, cada any ens hem de reinventar una mica més, però bueno, avui m'agradaria recordar, per no repetir sempre lo de cada any, que 2014 vaig dir això s'ha de disfrutar, que passa un cop a la vida, pues ara podem dir que ja ha passat dos cops a la vida, no? Ser campions del món al mateix any no és gens fàcil, és una cosa que ja ser campió del món són paraules majors, però que bueno, dos germans que viuen sota el mateix sostre, entrenen al mateix lloc, entrenen pues, amb les mateixes ganes, poder ser campió del món els dos és increïble i sí, parlo en plural perquè em fa més il·lusió del meu germà que el meu, així que... que bueno, el vaig celebrar inclús més, però bueno, sobretot hi ha tota una gent a darrere que està treballant, com ha dit el Joan, pues, hi ha un preparador físic, que és el Genís Quadros, de qui servirà tota la vida, hi ha pues, tots uns patrocinadors, hi ha tota una gent empenyent, tot un fan club que fa possible pues, la rua de demà, l'Ajuntament també pues, agrair-los pues, totes les facilitats que ens donen, i bueno, demà és la gran festa, ho celebrarem com toque, perquè encara que sigui normal, sembli normal, no és normal, així que bueno, intentarem fer-ho de la millor manera, disfrutar amb tots els cerverines i cerverins, gent de Catalunya, gent que ve de fora de Catalunya, i res, esperem repetir-ho, ho intentarem els dos, però serà complicat, però bueno, per ganes no serà, així que moltes gràcies. Moltes gràcies, Marc. Si voleu, que ja ho teniu per mà, Maltes, eh? De fer un escrit a al llibre d'honor i també després parlem. Vale. Que, què? Vols tu primer o...? Sí? Així penses, no? Quin dia som avui? Que jo no... Ja, 8. De l'11... De l'11 al 19. Està, que s'ha de llegir o no cal? Sí, sí. Bueno, he ficat una mica el que he dit. Aquest acte sembla normal, sembla una rutina, però és algo excepcional. Campions del món, moltes gràcies a tots. Jo n'he fet una perquè ja... Ficant pressió, tu, ficant pressió. Què? No, si jo n'he fet una gorda, però... Jo t'ho puc dir, hosti. Quede més natural. Bueno, ficat, un plaer poder seguir fent realitat dels meus somnis i poder sobreviure amb Cervera. Gràcies, Winner Shot, campions del món.
Doncs moltes gràcies, Marc i Àlex, moltíssimes gràcies per representar Cervera a tot el món. I moltes gràcies per venir aquí, per acceptar la invitació a la PEIA, moltes gràcies a la família, al fan club, a tot l'equip, als patrocinadors, a tota la gent que fa possible que aquestes, que ells també puguin ser campions del món, que no realment, ells sense ells és impossible, però també és un treball d'equip. Moltes gràcies per la feina que feu durant l'any i moltes gràcies doncs, per assistir aquí. També moltes gràcies a tots els assistents, autoritats i tothom que ens ha pogut acompanyar, també els mitjans de comunicació, que ells fan que també, gràcies a ells, són els mitjans de comunicació fa que Cervera doncs, surti a tot el món. I a mi em passa, a mi em sembla que una mica com a tu, a vegades a mi em demanen fer una foto perquè sóc l'alcalde del poble dels Márquez. Més amb aquesta, desitja demà una gran festa a tothom, tots esteu convidats a celebrar amb tota la gent de Cervera i tota la gent que ens ve venir de tota Catalunya i tot el món. I ara convidau-vos a una copa de cava aquí a la sala dels gatats, a la sala dels campionats. Felicitats i per molts anys. Gràcies.